Bé, doncs, pues, Olga, comencem amb tu. Eres coordinadora del grup Amnistia Internacional de València. Vas ser elegida en l'Assemblea Anual Local en març d'aquest any i anteriorment ja eres coordinadora de l'àrea d'infància i campanyes del grup. I portes en Amnistia des del 2008, ja fa 15 anys, vull dir que... Sí. I has estat professionalment, has sigut professora i ara actualment jubilada. Què te va animar o com és aquesta militància en Amnistia de tant de temps i tanta dedicació, clar? Bueno, en principi sóc una persona que es preocupa per el tema dels drets humans. Sempre m'ha preocupat, he tingut diferents militàncies, però volia una cosa més objectiva, una organització que se dedicara només al treball. O sigui, nosaltres som persones que intenten salvar la vida de persones i això és el que més m'importava. A banda de la independència que manifesta clarament Amnistia Internacional, que no es casa amb ningú. Molt bé. Com definiries què és Amnistia Internacional? Pues és una organització exactament internacional que es preocupa per els problemes de drets humans al rei de tot el món. És a dir, qualsevol persona defensora de drets humans que estigui en perill és immediatament investigada i treballada per intentar salvar la seva vida o treure-la de presó, que normalment sol ser així. I quines són les accions quan una persona està en perill, què feu? El treball d'Amnistia Internacional principalment té tres potes. El primer és la investigació. Tenim investigadors en tot el món. Bueno, és un treball un poc d'espies, quasi. No, sense. Quasi. A més, aquestes persones estan en contacte amb les persones locals i realitzen una investigació molt profunda en contacte també amb les autoritats, periodistes, persones del poble, etcètera, etcètera, i elaboren informes al voltant d'aquest tema o d'aquesta persona. Després, la segona pata seria la denúncia i la difusió. Molt bé. O sigui, denunciem on corresponga la situació una vegada que s'ha produït la investigació i després fem difusió de la situació, que és el que ens correspon a nosaltres, clar, no? Al grup, als activistes, de València, no? Als activistes clar, en general. Clar. El grup de València, sou molt actius, teniu ja una llarga tradició. Què tipus d'activitats teniu en marxa? Perquè bueno, pues és bestial la quantitat de coses. En general, què coses feu com a grup de València? Pues, hi ha dues coses que són fixes. Estem el cicle de cinema i drets humans que realitzem junt a la Nau de València, en el que se treballen tots els drets vulnerats i tal, mitjançant pel·lícules que després comentem i portem a gent experta per a comentar també. Les tertúlies de drets humans començarem per el gènere negre perquè s'adaptava molt bé al tipus de denúncia que volíem fer i per això es diu Els Dimarts Negres d'Amnistia Internacional. Estes les fem anualment, són 6 tertúlies i hem tractat ja pues, molts tipus de temes. Este any el treball nostre va ser la frontera, el tema de la migració. Bon, interessant. I tots els llibres pues, estan dedicats al treball de fronteres. O sea que, per lo que dius, és una espècie de club de lectura, no? De lo que feu les tertúlies o no? Triem els llibres que siguen interessants, polèmics i que s'adapten al tema, a la temàtica que volem, i després o bé venen els autors, autores, o bé persones expertes que treballen en aquest tema concret i mos il·lustren. I la gent bueno, que s'ha llegit el llibre pues, fan preguntes, comentaris, o els que no pues, fan investigacions al voltant del tema. No? On realitzeu el club de lectura? En l'Esporting Club de Russafa. Ah, molt bé. Ja portem 14 anys en les tertúlies. Molt bé. A banda d'aquestes activitats, són molt importants el tema de l'educació en drets humans que realitza un àrea del grup de València en instituts i col·legis.
fem exposicions, tallers, xerrades i taules redones, activitats esportives, hem fet, de fet, algunes vegades marxes, també rutes senderistes, com les que farem en Paterna al tema de les fosses de la Guerra Civil i el franquisme, concentracions i manifestacions per tot arreu, participem en festes locals, com per exemple el Carnestoltes de Russafa, o performances i dramatitzacions, i també concerts. Molt bé. Parlant d'això, performances i dramatitzacions, que és el que tenim demà, no? Exactament. Bueno, demà exactament és una obra de teatre escrita per Manolo Molins i dirigida per ell mateix. En una de les tertúlies d'Amnistia Internacional l'any passat, que estaven treballant el llibre de Pa Negre, d'Emili Teixidor, va vindre Manolo i estaven preocupats perquè aquest any es commemora el 75 aniversari de la Declaració de Drets Humans i volíem fer algo molt, molt especial. I pensant, parlant en ell i tal, diguem, bueno, és que nosaltres volíem, estàvem pensant en fer algo de teatre, perquè l'any passat feren una altra cosa, era músiques del món i balls del món. Jo dic que este any volíem fer alguna cosa de, aprofitant la declaració i els diferents articles, els 30 articles de la Declaració Universal, fer una obra de teatre que un poc il·lustrara aquests articles. I ell va dir, ah, pues jo us puc ajudar. I efectivament es va posar mal l'obra i pues, va fer l'obra que es diu Qui té por dels drets humans, títol que me pareix molt interessant en aquests moments. Molt bé. Manolo Molins realment és un dels dramaturgs més potents que tenim al País Valencià. Jo tinc que aprofitar per dir que és soci de Sicom, de fundador, a més. I l'obra de demà, perquè la gent que ens esteu escoltant, se fa en el Teatre Micalet, l'entrada és de baix, és a dir, no n'hi ha que pagar res. Si a més vos meneja un poquet de tirar una contribució a Amnistia, pues fa falta també, perquè si Amnistia ara mos parlaràs de les finances, perquè alguna gent diu, ah, les finances d'Amnistia, bueno, és rascant-se la bolxaca a la ciutadania per a poder ser independents, no? I és a les 10 de la nit en el Teatre Micalet. No n'hi ha reservada primera, per tant, esperem que se puga omplir a tope. Això esperem. Perquè, i bueno, pues, també n'hi ha que agrair al Teatre Micalet pues, si se treball també que fa d'acollir aspectes de la cultura crítica, no? O sigui que... Sí, sí, donem les gràcies perquè efectivament en el moment que Manolo va parlar en ells vam posar el teatre a la nostra disposició i això en les dates que estem plenes d'activitats teatrals i demés no és gens fàcil. No és fàcil, no. Aleshores, les donem les gràcies. També volíem donar les gràcies a l'ESGAE que, bueno, ens ha apoyat i bueno, va aportar també algo a l'obra per a la realització i també volem dir que a més de l'obra hi haurà dos conferències. Molt bé. Una dilluns, i aprofito ja per a dir-lo, a les 6:30 en la sala del Centre Cultural de l'ESGAE de València, en la carrer Blanqueries, en la que vindrà Dolores Sánchez Durà, la historiadora i membre de FEIS Comissions Obreres, i per a parlar de com va ser esta instauració de lo que diem nosaltres que és la Carta Fundacional o la Carta Magna de la Humanitat, no? Que és la Declaració de Drets Humans. La conferència serà a les 6:30 dilluns 4 a l'ESGAE. A l'ESGAE. I tenim prevista una altra per al dia de 9 de desembre. Molt bé. En la que vindrà José Antonio Martín Pallín. Molt bé, interessant. També per a parlar de la Fundació de la Declaració de Drets Humans, també a la mateixa hora i també a la sala d'ESGAE. Ell parlarà des del punt de vista jurídic. Clar. Molt bé, pues, molt interessant. Realment, a Manolo Molins l'havien convidat, però està assajant en els forats que n'hi ha pel matí l'obra, perquè clar, crec que n'hi ha 3 dies per a poder assajar l'obra i és un treball bestial que Manolo, pues, escriure l'obra i estar dirigint-la i demés, i els actors i actrius pues, és molt important, no? Dir que esperem demà poder gaudir tots d'aquesta obra, que sempre les obres de Manolo són colpeixen a la consciència, no? Molt bé. Bueno, Amnistia Internacional
se crea en els anys 61 per l'advocat, un advocat britànic, Peter Benenson, i, però, clar, en València ja porteu des de l'any 79, clar, fins que no va morir Franco, pareix que era, clar, era molt complicat tindre així una seu. Impossible tindre una organització de drets humans en Espanya fins que no va començar a caminar la democràcia. Molt bé. Quines són les principals reivindicacions que plantegeu? Pues, treballem per el dret a la veritat, justícia i reparació de les víctimes d'abusos greus, com els judicis injusts, desaparicions forçades, detencions arbitràries, execucions extrajudicials o violència de gènere. Defensem a les persones migrants i sol·licitants d'asil, refugiades, desplaçades o víctimes de tràfic, i a la població civil en els conflictes armats, com és el cas ara de Palestina o en Ucrània, per exemple. Defensem a les víctimes de violència de mans de l'Estat, això és molt important, policies, exèrcit, etc. I altres actors, com empreses i grups armats, fent campanya per el dret a la salut, els drets sexuals i reproductius i el dret a la vivenda. Lluitem contra la tortura i els maltrataments, per l'abolició de la pena de mort i per el control efectiu del comerç d'armes. Defensem la dignitat de les persones denunciantes abusos o que causen la pobresa. Protegim el dret de totes les persones a expressar-se lliurement i a no patir discriminació. I denunciem la tecnologia que atenta contra els drets de les persones. Com vegeu, després de tants anys de l'aprovació de drets humans, la evolució des del vostre observatori com Amnistia València, en quina situació? Anem millorant, anem empitjorant? En algunes coses millor, en algunes coses pitjor? Com vegeu la situació a nivell mundial? Perquè sou Amnistia Internacional. Exactament. Bueno, per exemple, en el cas de la pena de mort, hem vist que sí que ha hagut un gran avanç, perquè quan començàrem la campanya contra la pena de mort eren de 9 països, només els que tenien abolida la pena de mort. Ara, en aquest moment, són quasi tots els del món, és a dir, hi ha una minoria de 30 països que encara el mantenen. Este any, a més, ha anat avançant també en altres països que s'han sumat a l'abolició o moratòries de les penes, no? Però, en canvi, per exemple, trobem que hi ha drets com el dret de llibertat d'expressió i reunió que s'estan veient vulnerats en tot el món. O sigui, conforme avança l'autoritarisme i les autocràcies al món, a favor de Palestina, en França... Països realment molt desenvolupats on sembla que la democràcia estava assentada i que estan tirant cap arrere, clar. Sí. El cas de França, per exemple, és molt significatiu respecte al dret a la protesta. Nosaltres portem una campanya sobre el tema dret a la protesta. Molt bé. Bueno, mos quedem ja sense temps, però com vegem, n'hi ha molta feina que fer i voldríem que digueres on esteu, com se pot ajudar, que fer animar a que la gent que no estigui encara en amnistia pues, puga donar-se d'alta com a soci, col·laboradora, voluntària, o el que fora. Bueno, abans de fer-ho, sí, m'agradaria dir que normalment nosaltres el 10 de desembre de cada any, que és el dia que es va signar la Declaració de Drets Humans, portem una sèrie d'activitats o de campanyes a favor de 5 persones defensores i defensors de drets humans. Molt i repleguem signatures per la seva llibertat. Això el portarem al teatre per a replegar les signatures, per a intentar que isquen de presó. I també el portarem a les conferències. Vull dir, molt important que tot el món signe, perquè de fet fa uns dies va vindre ací Bernardo Cal, defensor de la terra guatemaltec, sí, que va ser una de les persones que estava empresonada i gràcies a les signatures de molts valencians i valencianes va aconseguir eixir en llibertat. O sigui, aquelles signatures molt bé valen molt. Dis-nos com poden buscar la informació eixa i signar, sí, i de més. Nosaltres estem al carrer Canisset de València, número 14. Molt bé. I al barri de Ciutat Vella. I podem contactar amb nosaltres al telèfon 96-391-3984 o a través del correu, del mail valencia@es.amnisti.org
o a través de la web, que és el blog de blog.esamnisty.org. Molt bé. No se preocupeu, perquè si no pugueu prendre nota, tota aquesta informació la tindreu en el vídeo que farem específic en la descripció. Acostumeu-se que en el YouTube posem una gran descripció, que n'hi ha molta informació de la que hem parlat ara, i inclús apareixeran els noms de les persones que, per les quals s'està demanant la signatura. Virginia Laparra, Ahmed Mansour, Justina Bridersnska. Sí, Bicinska. Jo ja me vote les consonants. Bicinska. Vale. I Rocky Myers i Mount Sawi de Lo. Dòlar. O sigui, que teniu ahí una descripció de cadascú d'ells i de més. Pues Olga... També dir i animar a la gent a que, si és lluitadora pels drets humans, s'unisca a Amnistia Internacional, que no s'arrepentirà. Torna a dir que necessitem moltes persones. A més, com dius, per una banda se fa un treball en favor dels drets humans, però a la vegada se fa també, se crea comunitat juntant altra gent valenciana que també treballa dia a dia, pues, con aquests clubs de lectura, tertúlies, el cinema, les accions, les replegades de signatures, dir que bueno, pues, i bueno, i ara el teatre, que és una novetat. Pues moltes gràcies, Olga Franco, per estar amb nosaltres. A vosaltres.